Hi ha un secret a l'ampolla, que el coneix molt poca gent, vinculat al so de la campana de missa, en aquestes reverberacions que ens traslladen a 2.400 anys d'història cap a l'origen del port fluvial de l'Evidòntia, dels fenicis, que després va ser fort dels romans, Regia Capita. El que molta gent no sap és que l'ampolla té una història bimil·lenària lligada al comerç fluvial per l'Ebre, l'antic port medieval de l'Ampolla. L'Ampolla era port subsidiari de Tortosa, per tant portem 2.000 anys, fins que els pantans van acabar amb la navegació del riu, traslladant collites, objectes, vi i tot tipus de productes amunt i avall del nostre riu i cap al Mare Nostrum. Parlar de l'Evidòntia, parlar de Regia Capita, parlar de l'Ampolla, és parlar del comerç al Mare Nostrum i de la nostra identitat lligada a altres ports de la Mediterrània. La pel·lícula sustenta en diversos arxius, s'ha fet un treball d'arxiu de recerca fílmica. Destaco un arxiu inèdit del senyor Marino Garcim, que filmà durant els anys 80, unes cintes que s'havien perdut i que gràcies a uns contactes familiars hem recuperat, hem digitalitzat i on retrobem tot el procés segregacionista de l'Ampolla. És molt important, enguany que celebrem els 35 anys de la segregació del poble, que aquest arxiu s'hagi digitalitzat i no només això, se li hagi donat estructura dramàtica a través de la memòria oral de la gent que ara mateix té més de 90 anys al nostre poble i que ens parlen de les històries que ja els explicaven els seus avis. Per una altra banda estan els arxius de sonoritats del poble. També s'ha buscat tot allò que escoltem, no només la campana, sinó tots aquells sons ambients que formen la identitat de l'Ampolla. A nivell antropològic, el nostre poble bascula entre la pagesia i la pesca i hem treballat molt el so de l'estrop, el so de la sega, per exemple, o sons vinculats al port de l'Ampolla. La motivació principal per a mi sempre ha sigut la recerca identitària de qui som i d'on venim. Mon iaio era pescador, mon iaio també va ser combatent de la batalla de l'Ebre i buscant, remenant per arxius, també he trobat les meves arrels a nivell personal. I som un poble petit. Durant la guerra érem 700 persones a l'Ampolla. Ara ja som més de 3.000, ja quasi bé. Vull dir que som poca gent, ens coneixem tots i recuperant i estirant el fil de 3, 4, en aquest cas 8 famílies, reconstruïm una xarxa de vincles humans molt interessants que crec que servirà per cohesionar el poble. L'Ampolla va aconseguir la segregació l'any 1989, però anteriorment, durant la Segona República, el 17 de febrer de 1937, ja vam ser poble de part. El franquisme, com tantes altres coses, la guerra civil va destruir aquest primer poble de part i no vam poder recuperar fins ben entrada la democràcia. Jo en aquell moment tenia entre 8 o 11 anys. Recordo a mi mateix agafat a les pancartes, com tots els meus veïns i veïnes, demanant el poble de part i uns drets bàsics, el que són els serveis públics del poble que no teníem. Mitjançant el decret 75/1990, de 3 d'abril, se segrega el nucli de l'Ampolla del municipi de Perelló i s'aprova la constitució d'un nou municipi amb capitalitat a l'Ampolla i amb aquella denominació. Per què l'Ampolla se diu Ampolla? Segons alguns historiadors, l'Ampolla deriva de l'Evidòntia,